fem perquè la LOREC, la llei electoral general, pel Congrés dels Diputats i pel Senat, parla del 3%. L'article 163.1 parla del 3%. Ho fem perquè la llei electoral que va aprovar aquesta comunitat autònoma l'any 86, la llei electoral inicial, també preveia el 3%, que després s'ha modificat l'any 95 pujant en aquest 5%. I ho fem sobretot, com explicàvem en el nostre programa electoral, per motius d'igualtat, de diversitat, de pluralitat, de tolerància, de proporcionalitat i per acabar d'una vegada per totes amb el bipartidisme imperant en aquesta terra, en aquesta i a tots arreu de l'estat espanyol. Per què fem això? Pues perquè hi ha moltes comunitats autònomes que també ho tenen. El mateix Tribunal Constitucional, a comunitats autònomes que han intentat pujar el sostre no del 3 al 5, sinó del 5 a més amunt, com ha estat Canaris, els ha tombat perquè les diu que va en contra de tots aquests principis. I tots aquests principis se resumeixen amb una sola paraula: democràcia. I això és el que entenem que des del PI s'hauria de dur a terme en aquesta terra i que aquest 5% dificulta que partits que no són majoritaris, partits que representen a part de la nostra societat, partits que estan arrelats en aquesta terra i que podrien tenir accés a les institucions, no entenguin el dia d'avui. I el 3% el tenen a Canàries, a Andalusia, a Aragó, a Astúries, a les dues Castelles, a Euskadi i a Navarra. O sigui, tant són comunitats grosses com també comunitats petites. Per tant, pensam que com més pluralitat millor, perquè aquesta democràcia que parlava jo abans en majúscules se tradueix en una cosa que se diu pactar, que se diu acords, que se diu parlar i dialogar i que se diu acabar en rodillos de majories absolutes. I entenem que seria possible si hi hagués un 3% en aquesta terra. Quina por tenen, senyor Coll, a que baixem del 5 en el 3? És que no ho sé. Quina por té el PP de que baixem del 5 en el 3? Quina por té? Perquè a Catalunya no hagués entrat el PP a les darreres eleccions que hi ha hagut ara en el Parlament de Catalunya. Tampoc eren tal d'escup.